nou Singapur al Mediterrani. Durant molts segles la Confederació Catalano-Aragonesa, juntament amb altres regnes de la Mediterrània, teníem no solament el control mercantil del nostre estimat mar, sinó també el control militar d'aquest. Sempre ens han dit conspiranoics. Perquè sempre hem cregut que això del 1714 va ser una conspiració dels països europeus controls el poder d'una potència que érem en aquell temps. Ara resulta que veiem que el món ens deixa sols. Tindran por que ens convertim en el Singapur del Mediterrani? Sembla que l'ONU i la Unió Europea, sí. Segons el relator independent de l'ONU Alfred Desayes i expert en dret internacional en exercici a Suïssa, Alfred Desayes, denuncia que hi ha una conspiració de silenci contra Catalunya per part de la Unió Europea i l'ONU. Perquè, de sobres saben, que si ens independitzem, altres zones que en els seus escuts estan les 4 barres, potser i només potser, vulguin tornar a formar part d'una confederació d'estats. On ens uneixi, la defensa de les nostres fronteres i el comerç. Sempre hem estat pobles valents, lluitadors, comerciants i, també, gent de pau. No ens equivoquem, França, Alemanya i altres, tenen por a que això passi perquè faria tremolar l'actual poder de forces. Seguim lluitant. Per una Catalunya lliure. Per un futur pròsper. Units vencerem. Visca el poble català. Som el poble català. Som legió. Visca la República Catalana.